M'encanten eixos pantalons. Sabeu d'on ve la paraula pantaló? Del teatre, eh? Sí, de la comèdia de l'arte. Bé, m'explique. La comèdia de l'arte naix a Itàlia al segle XVI. Va ser un gènere teatral molt popular que es va estendre per tota Europa. Va ser possible gràcies a una sèrie de companyies de teatre itinerants que en lloc d'anar amb monopatí viatjaven amb carro. Actuaven a les places amb només un entaulat i una cortina. Hereus dels bufons, joglars i malabaristes, els actors es van ajuntar per professionalitzar-se. Art significa tècnica o ofici. Per això el seu nom, comèdia de l'art. Què feu? Estàveu improvisant? Vaja, a la comèdia de l'art els actors també improvisaven. Sí, a partir d'un guió molt esquemàtic, el canovaccio, que només recollia les accions dels personatges. Molt bé! Dos dels personatges habituals eren els enamorats. I al seu voltant, la resta de personatges, arquetips, que els complicaven la vida. Els ani, és a dir, els criats. Els vecchi, els vells o amos. Estos són els criats o servents. Este és Arlequí, un embolicador. Pobre com una rata que fa tot el possible per no passar fam. És el més àgil i acrobàtic. Brighella és encara més espavilat. Té un talent especial per a la paraula i la música. Els dos són inseparables. Una veritable parella còmica. Colombina és la més sensata de tots i fa de confident de l'enamorada. I és una excel·lent ballarina. Gràcies a ella, moltes dones van poder dedicar-se al teatre. Puccinella és tot un pensador. Si bé tot ho arregla, apallissant la gent. De tots, és el millor cantor. Amb els personatges vells es satiritza el poder. El món universitari amb el doctor, que parla moltíssim sense dir res. El militar amb el capità, que sembla molt valent, però és un covard. En fi, passem a una altra cosa molt interessant que... Què? Ah, sí! Pantalone! Representa el poder econòmic i no porta gens bé fer-se vell. Sí, eixes malles venecianes donaren nom al nostre pantaló. Vos heu fixat que quasi tots porten màscara? Són molt especials. Cada personatge té un vestuari i una màscara que els identifica. Puccinella té un bon nas, eh? Veig que ja heu escollit les vostres màscares. Que comence la funció! Ui, però... Amb monopatí?